Fora feia fred, i l'atmosfera del local el va acollir i el va omplir de calidesa. Apenas havia de demanar un cafè al cambrer quan la mirada de Bertran va agafar fins a un home que seria d'esquena a ell, també d'una llarga cabellera molt descurada que li cobria les espanyoles. La figura li semblava familiar, i per això es va aixecar del tamborero on seia i va acostar a l'home. És apenas 2 passes quan l'home li va parlar. Fa quasi 20 anys que no m'has reconegut. Tot està escrit. Bertran s'aturà. Un calfred li va recórrer l'espinada i va sentir unes ganes enormes de fugir. Havia reconegut la veu del seu germà gran, la mateixa veu profunda que l'havia trobat una allunyada taverna de Grècia. Ets tu? Escolta, hem de parlar. Bertran s'aixeca amb la vista baixa, convençut. Li semblava que aquella trobada era la confirmació que ell estava vivint no era un somni, que tot tornava a començar de veritat, i no sabia si era capaç de suportar-ho. Però tenaç, què t'ha passat? Bertran s'aixeca amb la vista baixa, convençut. Li semblava que aquella trobada era la confirmació que ell estava vivint no era un somni, que tot tornava a començar de veritat. No sabia si era capaç de suportar-ho. Hi ha moltes maneres d'escapar-se. I no només oblidar la teua família, canviar-te el nom i viure a l'altre extrem del món. Sap bé. No tingues compassió. M'ho vaig fer jo sol. I, encara que sembli una ironia, gràcies a aquest sacrifici ara puc veure les coses amb més claredat. Però hem de ser forts, perquè crec que tot està a punt de tornar a passar. Estàs segur?